Bé, iniciarem el recorregut d'aquest vídeo de receptes i plats, començant pels primers plats. I per començar tenim un primer plat a base de verdura i fècula. En concret es tracta d'una amanida de pasta amb vinagreta de taronja. Tenim aquí el Francesc. Bon dia, Francesc. Bon dia. Bueno, quins ingredients farem servir per aquesta recepta? Molt bé, doncs per fer aquesta amanida necessitem pasta. Treballarem amb pasta integral i acompanyarem aquesta pasta amb una mica de pastanaga, escarola i uns dovets de cogombre. Tot això serà la primera part d'aquesta recepta i després, la segona part, acabarem aquest plat, aquesta amanida de pasta, amb una vinagreta que haurem fet amb una mica de taronja i unes fulles de menta. Molt bé. Veig que farà servir pasta integral, això està molt bé. Recordeu que sempre que puguem hem de fer servir cereals integrals perquè així enriquim en fibra la nostra dieta. Quina quantitat de pasta farà servir, Francesc? Doncs mira, més o menys aquest cullerot és el que significaria una ració. No, aquest cullerot és molt gran i hauríem d'intentar fer servir aquest cullerot. Recordeu sempre que la quantitat de pasta ha de ser d'uns 30 grams en cru per persona, que ve a ser una miqueta la quantitat que hi cap en aquest cullerot. Te'l passo? Molt bé. Doncs vinga, nosaltres aquí ja tenim una mica d'aigua, tenim aigua calenta, aigua bullint, la pasta sempre és necessari que l'aigua estigui a punt d'ebullició i el que fem és salar-la una mica i com deia l'Aissa tirem les dues racions, més o menys, i ara, mentrestant, necessitem que aquesta pasta bulli, que estigui l'aigua molt calenta i, a més, un temps de cocció respectant sempre el que ens indiqui el fabricant. En aquest cas, aquesta pasta costarà aproximadament uns 10 minuts, que és més o menys el que tardarem per fer la segona part, com si diguéssim, d'aquesta recepta. Molt bé. Doncs mira, agafarem un bol d'aquests de vidre i aquí el que farem serà barrejar-hi, en primer lloc, la pastanaga. Molt bé, totes les verdures hi anem ficant, doncs, no? Això mateix. I així, d'aquesta manera, ja es comencen a barrejar els sabors i es barregen també les diferents textures. Les fulles aquestes, els brots aquests d'escarola, la pastanaga i el cogombre. Ara això ho estarem així, ho deixem tot barrejat una mica. Recordeu també que com més verdura hi fiquem, més volum hi donem al plat final i això ens interessa perquè ens doni sensació de sacietat. I, per altra banda, aquesta serà la segona part d'aquesta recepta. Farem una vinagreta senzilla i una vinagreta no és res més que una barreja d'oli i vinagre amb unes proporcions que us explico, que és 3 parts d'oli d'oliva i una part de vinagre. Controlarem sempre la quantitat d'oli, oi, Francesc? Sí, hem de tindre cura. Molt bé. Sempre que parlem de dieta hipocalòrica, de control de les calories, la quantitat d'oli l'hem de controlar, Utilitzem un vinagre bo, Utilitzar poca quantitat, però almenys que els ingredients siguin de certa qualitat. Aquest, en aquest cas, és un vinagre balsàmic. Aleshores, ara el que farem serà remenar tot plegat aquesta mena de vinagreta. El que estem fent és una emulsió. Quan estem barrejant un líquid amb un greix, diem tècnicament a la cuina que estem emulsionant. Vinga, només així. I ara ja barregem per un costat aquesta taronja que tenim tallada a dauets. Aprofitem també de ficar-hi una mica el propi líquid que ens ha fet. I, per altra banda, només ens queda ja barrejar aquelles fulles de menta. I com les barrejarem? Doncs aquí les tenim senceres, que és de la manera que mantenen més el color. Però a l'hora de tallar-les, en vez de fer-ho amb un ganivet, el que fem és fer-ho així, a trossets amb les mans, i d'aquesta manera mantindran el mateix color durant tota l'estona fins que estigui la pasta pràcticament cuita. Recordeu que la pasta la teníem bullint aquí a la meva dreta, amb aigua calenta, ben calenta, una mica de sal i esperant que passin els 10 minuts. I ara ja tindríem les dues parts d'aquesta recepta i aquí ja només ens caldria ficar-hi la pasta aquesta integral que un cop estigui cuita el que farem serà escórrer-la, mullar-la amb aigua freda, que d'aquesta manera tallem la cocció i ja barregeu aquí amb aquest bol amb la resta de verdures. Doncs mira, ja tenim la pasta escorreguda, l'hem refredat i ho barregem, com comentàvem abans, amb la verdura que ja teníem abans en el bol aquest, més la vinagreta de taronja. Molt bé. Ho barregem tot? Tot ben barrejat. Molt bé. I ara ja a partir d'aquí anem a presentar el plat. Molt bé. Deixem la fulla de llorer també, que és el que hem fet servir per aromatitzar una mica el plat. I a partir d'aquí tindríem ja aquesta primera recepta elaborada. Molt bé, recordeu els 4 punts claus d'aquesta recepta. En primer lloc, la pasta, que és integral. En segon lloc, sempre mesurar la quantitat de fècula, un cucharon, uns 30 grams en cru.
Després, la quantitat de verdura. Sempre hem d'aprofitar per ficar més verdura per donar volum al plat. I per últim, sempre que fem salses, controlar la quantitat d'oli.